Aquesta matinada, uns cinc encaputxats s'han atracat la joieria Climent de Porreig, un establiment situat en un dels carrers més cèntrics del poble. Presumptament, els autors dels fets coneixien perfectament l'establiment i haurien tapat gairebé totes les càmeres de seguretat per evitar ser gravats. Per entrar dins del negoci no han fet malbé cap pany i s'hi sí han trencat els vidres dels aparadors interiors. Una càmera exterior que no coneixien ha pogut enregistrar-los i ara es treballa per esbrinar qui ha pogut fer aquest robatori. Segons s'ha informat, els lladres s'han endut especialment rellotges i joies d'or.